10 minuts per a les 6 de la vesprada, continuem en A Punt Directe i avui es compleix una setmana de la tragèdia del pont de Gènova que va acabar amb la vida de 43 persones. Sí, avui anem a conèixer la preocupació de molts usuaris respecte a la situació de diversos ponts així al nostre territori, a la Comunitat Valenciana. Un d'ells, el pont de Barbiguera, a Vinaròs. Per això tornem a Vinaròs. Allí ens espera Llorenç Navarro, del moviment veïnal de la AP7. Molt bona vesprada, senyor Navarro. Primer que res, disculpes per l'espera. En quina situació es troba aquest pont de la AP7? Nosaltres, els veïns i les veïnes, quan vam veure el deterioro de l'estructura, ens vam ficar les mans al cap i el que vam fer va ser anar a presentar una denúncia. Ara, dir-te com estem, només dir-te que estem baix del pont, però és que no sabem com ens trobarem tal com està anant aquesta mancassa d'inversions al territori. Nosaltres hem presentat una denúncia perquè realment, després del desastre que va passar a Gènova, nosaltres patim que realment la contesta que va donar el govern en el seu moment fa 2 anys, que això era superficial, nosaltres ens fa entendre que això podria ser com una càries, que sembla que és no res, però després te dones compte que la raïl està morta. I nosaltres el que volem és que se mirin bé i invitem també a totes les veïnes i veïns que passin un pont o que hi hagi una infraestructura, que realment recordar que el dia de demà això ho hem de recuperar i ha de ser nostre. Falten 497 dies per a que la AP7 torni a ser nostra. I nosaltres el que demanem és una vigilància, una fiscalització de lo que són les nostres infraestructures. I això és el que invitem a tots, que les revisiguin, que pressionéssim, que ens donin realment la seguretat de que podem anar tranquils i de que això, que ens diuen que tot està bé, de vegades ho dubtem. No volem generar alarma, però sí que estem mostrant aquesta preocupació dels veïns d'aquesta zona de Vinaròs. De qui és la responsabilitat del manteniment d'aquest pont? De la concessionària? Nosaltres ens passa una cosa, que ja fa molts anys que estem treballant demanant que ens donin els contractes i poder saber i averiguar. Però, com no ens donen, nosaltres la via perteneix a l'estat espanyol. I si li ha donat una concessió, qui li té que reclamar és l'estat espanyol a la concessionària. Nosaltres el primer que tenim que fer és anar a qui ens té que defensar nosaltres, que és la nostra via, i teòricament els nostres diners són els que tenen que estar ben gestionats. De moment t'hi dic una cosa, aquesta construcció ja té entre 40 i 50 anys i és nostra, i el que la volem és en perfectes condicions. Per tant, sí que demanem que se fiquin les piles, sí que demanem que ens donin tranquil·litat i no la tenim. Igual com aquestes reunions que estem esperant des de fa molt de temps, que les portem demanant en tots els ministres que han estat passant, sí que la demanaríem a la consellera que la tenim aquí, que aquesta reunió pugui ser a 3-4 bandes. El ministre, José Luis Ábalos, ella i el moviment veïnal per aconseguir la AP7 gratuïta i la Confederació de Federacions de Veïns, que ja està de pagar i que el dia de demà ens trobarem en unes vies deixades i que realment no s'ha fiscalitzat. Comentava abans que s'han dirigit al jutjat per a reclamar informació. Els han donat ja alguna resposta o encara és prompte? Nosaltres suposem que acaba en no res, són denúncia, i hem denunciat diverses vegades també per altres coses. Això és una deixadesa de funcions, que és el que nosaltres entenem. I nosaltres aquí el que demanem és que de moment ja s'està arribant on nosaltres volem, que la gent sàpiga que estan passant coses i que estan en perill. I això el que sí que té que moure és el món polític per activar-se. El món veïnal el que té que fer és pressionar, donar a conèixer les coses. Nosaltres no som qui les hem de solucionar. Nosaltres paguem perquè ens solucionen. Per tant, sí que encoratgem a que se fiquin les piles i que aquesta inversió tan potenta, que és necessària que ja sigui gratuïta per a unir territoris, per a potenciar, per a no estar marginats, realment que sigui ja gratuïta, però en perfectes condicions, en bons accessos, ben il·luminada. Tots aquests diners que les empreses concessionàries se tenia que haver invertit en millores de la infraestructura, volen veure on estan. Aquí no tenim autovies gratuïtes. Aquí continuem en una 340 carregada de morts cada dia més i en una AP7
que també té una mortalitat brutal. I això és el que no vol arribar a aquesta notícia. Per tant, sí que encoratgem a que deixin d'intentar fer diners a les grans constructores, a les grans concessionàries i que pensin una miqueta en la gent del carrer, la gent que estem pagant i la gent que ens fa falta unes vies segures, però ja està bé. No diem gratuïtes perquè gratuïtes no hi ha res, però surten dels nostres impostos. I sí que la volem, com molts llocs hi ha. Autovies aquí no en tenim. I esta és una autovia que si li llevem la P de pagament quedarà en A7. És el que nosaltres necessitem ja, que invertisquen en recuperar-la immediatament. Però això sí, que abans de recuperar-la fiscalitzen a la concessionària perquè realment veiguéssim si tots els trams tenen la inversió necessària que tindria que tindre. Llorenç Navarro, del Bon Moviment Veïnal de l'AP7 de Vinaròs, moltíssimes gràcies per estar esta vesprada en A Punt Directe. Moltes gràcies a vosaltres i sempre a la vostra disposició, però recordeu que som tots i totes els veïns que necessitem estar units i, sobretot, segurs. I ara aquí no estem segurs. Moltes gràcies.